Sento que molts moments viscuts són part del meu propi retrocés. Són les esquerdes editades, produïdes quan l'amor encara és encès. Em trobo en un estat d'espera permanent, sostingut per la fervent expansió de l'amor encara latent. Tinc la necessitat de dissipar l'ànima dispersa. Dubtes, culpes, remordiments, frustracions, la fan ballar entre les ones d'una mar brava. Tot plegat és un esberlat i escarpat abisme. Tantes preguntes i tan poques respostes. Percebo que tocar de peus a terra cada cop més em costa. Tan sols sento que sóc una ànima ofegada per la presència de l'aigua. Tot em pesa. Em pesen les gestes d'amor, les llàgrimes vessades, la suor i la sang, les cadenes de la meva llibertat, el patiment i també l'espera. La creu que amb paciència i dedicació he anat tallant durant aquesta llarga vida. Ara només en queda una porta hermètica on les oportunitats es troben a l'altra banda. M'he imposat deixar de persistir a la vida i és que nedar em costa. El got que creia estar mig buit amb sort s'omplirà i a poc, més enllà, marxarà. Ara només em queda esperar a que els dits freguin el cel i així podem mirar junts la llum del més enllà.